Potser no coneguin els mantres ni integrin cos i ment de la manera desitjada, però els més petits també saben fer ioga a la seva manera. En centres cívics, com el de Sagrada Família, mares i infants assisteixen a classes de ioga amb una única voluntat, passar estones plegats i divertir-se. Entonces es la, un poco que vayan aprendiendo la filosofía y sobre todo desde el juego, desde el disfrute, sobre todo es eso, que vayan disfrutando y que vayan como que se les vaya resonando, ¿no? Que pues eso, que después del movimiento viene la relajación, de que estén en contacto con su cuerpo y también creando vínculos con sus padres, ¿no? O sea, es como un juego entre ellos dos, ¿no? Que disfrutan ahí. Amb uns rituals de moviment i relaxació orientats sempre pel so de la campana, els menuts juguen, fan exercicis que milloren els seus sistemes corporals i prenen també consciència del seu cos. El més important és, però, l'espai de comunicació que s'estableix en aquestes classes, que reforça el vincle familiar. La manera doncs, de divertir-nos junts, de tenir una rutina. El nen, quan ja li dic que anem a la classe de ioga, ja posa les mans així, ens fa riure tots. Més que res, ell s'ho passa bé, però jo m'ho passo també molt bé, que és l'important. És una estona amb la que estem fent coses diferents juntes i la veritat és que després sembla que no, però ja se'n recorda de coses que fem aquí a casa i jo què sé, la respiració i coses així, i és molt curiós. Es converteixin o no en futurs ioguis, aquests nens i nenes han après ja a alternar les estones de joc amb les de relaxació.